En aquest vídeo veurem el districte de Sanmachi-Suji de Takayama i un onsen Kamiya-Kamikochi. Sanmachi-Suji és un districte històric de Takayama. Era el districte dels mercaders i dels fabricants de sake. Les fàbriques de sake es reconeixen pels barrils de sake i per les boles fetes amb fulles de cedre japonès que pengen a la façana sobre la porta d'entrada. El 14 d'abril hi ha una processó amb carrosses i música de molt ressò. Camí a Kamikochi, en l'àrea de Hiraiyu, hi ha més de 40 fonts termals que donen 13.000 litres per minut d'aigua termal calenta a més de 38 graus. Onsen Hiraiyu, on et pots prendre un bany termal en plena natura.